aviam, poso més cap aquí perquè tingui espai. Comencem caminant endavant i amb la cama dreta. Dreta, esquerra, xatxa, dreta, roca, esquerra. I mitja volta enrere fent un xatxa-xà amb l'esquerra. Ara hem de fer tot igual, que això ja ho hem fet més d'una vegada, però donant un quart de volta amb la cama esquerra. Dreta, esquerra, xatxa, dreta, roca, esquerra, davant i xatxa amb un quart. Tenim el pes a la cama esquerra. Ara fem un base començant-lo creuant per sobre amb la dreta. Creuem, obrim, darrere, marquem punta esquerra. Ara un bàsic amb l'esquerra també creuat per davant. Creuem, obrim, per darrere i obrim. Amb la dreta, perdó, amb l'esquerra fem un roc per sobre de l'esquerra, dreta. Roc. I xarxa lateral i acabem fent un jazzbok amb la dreta donant un quart de volta. Jazzbok, dos, tres, quatre. Ara faig aquesta paret perquè veieu, és un ball a dos parets, tot seguit. Dreta, esquerra, xatxa, dreta, roca, esquerra. I mitja amb xatxa. Dreta, esquerra, xatxa, dreta, roc i el quart amb el xatxa. Dreta, creuem, obrim per darrere, marquem punta, creuem per sobre, obrim per darrere i obrim, roca esquerra per sobre, xatxa lateral esquerra i el jazzbok, dos, tres, quatre. Vale? Ara amb música.